El Quico, el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries tornen als escenaris amb un espectacle nou, Viatge a Buda, una obra que marida un curtmetratge mut protagonitzat per ells mateixos amb un repertori musical renovat. Amb aquest espectacle, els músics intenten reivindicar la cultura rural de principis del segle XX, a més d'alertar de la necessitat de cuidar el planeta. El punt de partida del nou treball és la cançó Dies de Festa de Josep Bo, que reivindica la tradició musical entre la pagesia. Vam fer una pel·lícula de cine mut, en blanc i negre, i a partir d'aquí vam pensar que era una bona manera, també com a element escenogràfic, de transportar el públic en aquella època, en aquella societat. Ara tenen moltes cançons noves, moltes cançons, algunes fetes especialment per a l'espectacle, com és Canta l'illa de Buda, i també La mar se fa gran, i va una mica ajudant a l'argument de l'espectacle, ajudant a aquesta idea que diem de que tal com està el clima i tal com estem portant la societat actualment, doncs l'illa de Buda és una part de Catalunya que alguns diuen, no?, que s'afona, que s'està afonant, però en realitat és que el mar està guanyant cap amunt el terreny. L'espectacle el van estrenar al Festival Internacional del Tradicionarius el passat 22 de febrer. Va agrair molt el fet de que els Quicos oferiguessin un espectacle totalment nou, o com a mínim nou en el 90% del que la gent podia veure, tant a nivell de continguts, elements escènics, cançons, temàtiques. Aquesta és la impressió que ens vam emportar. Tot i que els Quicos han entrat el 2019 amb aire fresc, no han perdut la seva essència. Han fet de tot. Hi ha hagut melodies tradicionals que normalment llavors el que fem és fer un arranjament més modern. I en canvi hi ha melodies modernes que poden fer un arranjament més tradicional. Hi ha cançons que al mateix temps són tradicionals, tradicionals, i algunes que són molt modernes, tant de lletra com de melodia com d'arranjament. Ens agrada una mica viure, això sí, sempre molt, molt lligats a la cançó popular, no? De moment no hi ha cap data confirmada en la nova gira, on esperen portar l'espectacle Viatge de Buda arreu del país.